la inauguració del nou espai d'exposicions que hem posat en marxa o han construït aquest estiu dalt del mercat, que ha quedat magnífic i que ha volgut inaugurar-lo de la manera que toca. És una exposició col·lectiva de tots els pintors del poble per a que tots puguen mostrar algunes de les seues obres i tindre una exposició d'inauguració de l'espai cultural o d'exposicions d'art del mercat fet i inaugurat per la gent del nostre poble.